Estem a Sabadell, oi? Estem a Sabadell? Sí. Sí? Estem d'acord que estem a Sabadell? Se suposa. Aleshores ara farem la ruta del torrent de Colobrers. Aleshores aquí ja comença el torrent de Colobrers. No baixa molta aigua, però és maco. Certament són zones inundables perquè vas pràcticament a nivell de riu. Continuem. El torrent és un lloc que està molt bé. Molt bé, està molt a la vora de Sabadell, molt pla, hi ha alguna pujadeta, alguna baixadeta, i no és una ruta difícil, és curta, està molt bé. Sí.